Exacte, un convidat que pot ser l'ouvit més d'una vegada, vos sonarà la seva veu, la seva cara i el seu humor. Xerrant d'un artista molt polifacètic, de Solla, és humorista, director i actor teatral i també tiktoker. És en Pere Jota i el tenim en nosaltres avui en els 100 dies. Com estàs? Assegut. Assegut, igual que jo. Mira, ja tenim una cosa en comú. Escolta, t'has fet viral. Com has començat? Com se te va ocórrer a TikTok? Quant de seguidors tens? Com vas començar? La veritat que vaig començar per vigilar els meus fills. Els meus fills se van fer compte de TikTok i dic, anem a vigilar bonament què passa, i ells ja no tenen TikTok i al final la cosa s'ha desmadrat per part meva. La cosa va començar així. Ara m'apareix que seguidors m'apareix que són 23.000, por ahí, una cosa així, i anem fent. Sempre sols fer un reflexe del caràcter mallorquí. Això no és això, pujar o davallar de Palma, esperar, Però al final és però al final, molt característic. allò de voler al començament tot poden Al final. final, sí, sí. Amb aquest vídeo vaig fer un vídeo que va tenir 1,4 milions i amb aquest vídeo vaig descobrir o vaig entendre que a vegades en mallorquins mos pareixem que som el centre de l'univers. És que ho som. I molta gent, calla, que el millor és que molta gent de Sud-amèrica va comentar aquest vídeo dient que ells també posen esperones final, per la qual se pot deduir que els mallorquins conqueriren Amèrica, no? Seria... Perfectament plausible, aquesta hipòtesi. Exacte. Escolta, tu ets de Solla, però vius a Barcelona fa molt de temps, allà fas teatre. Entenen l'humor mallorquí en el Principat? Sí, a vegades els has d'acabar d'explicar alguna coseta o això, però bueno, he fet algun monòleg. Escolta, han rigut. No sé si de vergonya li diran o no, però almenys han rigut. Per tant, vull dir que... No sé què Exacte. Sí, però riure han rigut. També dirigeixes? Sí, faig teatre amateur des de fa 8 anys, he escrit 2 obres, n'he duit una escena i ara estem preparant Testimoni de càrrec d'Agatha Christie i la volem fer, atenció, en blanc i negre, a veure que surt. En teatre? Sí. En blanc i negre? Exacte. Això serà una qüestió de vestuari decorat? Qüestió de vestuari decorat, de llums, una feina molt gran de moltes cosetes. Testimoni de càrrec, uau, important. De fet, en el Fes Jaja actues en el festival d'humor. Quin dia i on? Dia de 8 de novembre, a les 10 del vespre, Sala Rivoli. Allà seré fent el monòleg que ajudes quina punyetera vida. Escolta, fa 20 anys que vius a Barcelona, però Solla és el teu poble natal i segur que tens una connexió molt especial al la vall. De fet, hem demanat en els sollarits a men que en saben d'en Pere Jota i del seu humor. Mira. Sí, n'he vist qualcun i bueno, la veritat és que em fa molta gràcia. Encantat de que se vagin viralitzant aquestes coses i que l'humor mallorquí vagi un poc per amunt, no? Jo sabia que son pare o sa mare tenien una botiga, li diuen de Can Mariaina. Fa estona que no l'havia vist, però que després s'ha crescut, però per les xarxes el segueix. Que serà Pere Jota, és qualque vídeo seu a Instagram, n'hi ha de millors i de pitjors, però bueno, sempre està bé veure un vídeo d'aquest graciosos per animar-te una mica el dia. És agradable que qualcú pues, tregui aquest humor i el viralitzi, perquè els mallorquins ens entenem entre nosaltres. Molt bé, està superbé, molt divertit i, bueno, això, sumo mallorquí, també que en endavant. Jo vaig fer dues coses, depèn del dia, a vegades puig, a vegades baix, o puig i baix en el mateix dia, exacte. D'això és que el segon on sigui, jo veig molta Palma i al final sempre hi ha discussions de tot tipus amb això i molt de mal de caps. Per tant, no m'atreves ni a contestar. Veieu que Solla sí que te coneixen. De 8 de novembre en Rivoli. Me'l fas un abans de 2 o 3 minuts? Vinga, provem-ho. No ho pots molt bé, que per això se diu stand-up comedy. Però, Pere Jota, abans. Aquest estiu he fet vacances a Mallorca. Caganxudes. Què ha passat a Mallorca? Què heu fet? 6 hores per anar de Solla en estrenc. Jo només volia anar a pegar una sota, un cafè saps què t'ho vull dir? Jo volia estar tranquil. 6 hores, no havia sortit de Solla i ja m'havia trobat la volta ciclista internacional. Es desgueia i a peu. S'influencer. Som una mana al volant, salta en el mòbil per de fora i dic, què passa, que cerques cobertura? Diu, Mallorca és beautiful, Mallorca és beautiful. Gravant i gravant i gravant. I dic, vés a les Maldives a gravar, no gravis això, que més estàs passant per l'incinerador de Son Reus, no gravis aquí, animal. Saps què t'ho vull dir, en sèrio? Res, arriba en estrenc, un tio, número, que tiene que coger número. Diu, què passa, que vol aquesta ara, Maria? Me demanen número. Agafa el número.
Maria Reina, mos donen per tots sants? Dic, escolta, nen, jove, vine aquí. I la dona, què això? No, me sentirà, això és molt típic dels mallorquins, no? Me sentirà, bueno, vine aquí, jove, vine aquí. Escolta, nen, rei, m'has donat número per tots sants. Jo, per tots sants, he d'anar a posar flors a la tia Florinda. Saps què t'ho vull dir? Jo no puc venir aquí a pegar una sota quan a tu te va bé, m'entens? I el tio se me quedava mirant i dic, però què, m'entens o no m'entens? Saps què t'ho vull dir? I me diu, es que los mallorquines tenéis un acento muy cerrado y siempre estáis de mal humor. Mira, no vais sortir per peresa de sortir en el cotxe, que també és una característica molt habitual dels mallorquins, no? En el final vaig arribar a la platja, vàrem anar a una altra, i vaig anar en la tabola aquella que t'arreglaven en el banc fa 30 anys, que fa 3 metres o 4 metres de gros. Però clar, no tens jo com posar-la. Vaig haver de tornar a casa nostra a cercar l'estoreta de banyo, que és més petita, i la pots col·locar a l'únic pam quadrat que queda lliure, saps què t'ho vull dir? Una torredeta cap aquí, una torredeta cap allà. Au, vinga, Maria, que te toca a tu, perquè clar, mallorquins només hi podem anar d'un en un a la platja, no n'hi ha més. Ara, el millor és anar-hi a partir de les 8 del vespre. Tu diràs, per què no hi ha gent? Sí, però també per una altra cosa. Tu no saps que són 15.000 milions de turistes alemanys un cap de setmana a Mallorca. Segurament no ho saps. O millor sí, no ho sé. Aquesta gent que fa? Comencen el bufet lliure i acaben a la bufeta lliure. Si és que com Mallorca no hi ha res. Pere Jota, un aplaudiment, companys, per favor, per Pere Jota, perquè és la veritat, dia de 8 de novembre, a la sala Rivoli, dins del festival Fes Jaja. Moltíssimes gràcies per ser aquí i continua, perquè que siguin 230.000 els seguidors, no 23.000. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Pere Jota. Bueno, i per acabar, ara ho fem amb un projecte que ens apropa a les històries de les dones, de les barriades, Antonio.